Cop de puny sobre la taula d'una Unió Esportiva Olot que va aconseguir una gran victòria ahir a la tarda davant el Vilafranca. El conjunt d'Albert Carbó va golejar els visitants per 5 gols a 1 amb un gran hat-trick de Ranz i dues dianes més de Xumetra i Kilian. L'inici del partit el va tenir dominat un Olot que va voler sortir amb la pilota controlada. Xumetra ja va avisar el primer minut. El Vilafranca va arribar de forma clara al minut 4, però Batalla va estar molt encertat. El primer gol va arribar de les botes del nou vingut Xumetra. Mirin quin control i quina definició de la bala de l'Estartit, que va definir molt bé una passada de l'Eloi Amagat al minut 16. L'Olot demostrava ser líder i és que 5 minuts després, Xumi li va regalar el segon a Arranz. Al 33 el pal va impedir que Ferron s'apuntés a la festa, una autèntica llàstima. A la represa, Arranz va aprofitar un refús del porter per ampliar l'avantatge, 3-0 per als locals que debutaven amb la camiseta del centenari del club. Collado va aprofitar un error de Batalla per retallar distàncies al 60. El gol, però, no va desactivar els anfitrions, que al minut 69 van posar el quart a l'electrònic. Callís la va posar perquè Arranz marqués el seu tercer gol de la tarda. Carbó va donar entrada a Moja, Vilanova i Kilian, que va marcar el cinquè només a entrar al terreny de joc. És l'Olot que volem veure, sobretot el municipal. Està clar que fora del municipal estem mostrant una altra versió bastant contraposada, però que ens està donant rendiment i els futbolistes s'hi senten còmodes i estan rendint amb el que exposem com a visitant. I bé, avui com a local hem de seguir aquesta línia i de ben segur doncs, que si seguim aquesta línia doncs no ens pot parar ningú. Primer de tot demanar disculpes als nostres seguidors, perquè m'ha sap molt de greu com ha anat tot. I mira que hem començat bé, crec que hem començat en el partit i hem tingut dues arribades clares, més una pressió alta que hem fet, que hem robat i hem pogut acabar, que no ha acabat en gol, i a partir del primer gol d'ells han passat totes les coses que ells volien i les que nosaltres no volíem. I de fet, algunes de les que han passat són les que ja sabíem nosaltres que podien passar. 5 gols davant més de 800 espectadors i cinquena victòria consecutiva de l'Olot, que es col·loca líder en solitari amb un partit més jugat que el Girona B.